Venen totes les esquadres cristianes. Ara mos agrada també molt. Mos agrada molt de matí que de vesprà, perquè els de matí han millorat molt, els cristians. Ara anem a veure-ho. Ja sabeu, 22 d'abril de 2016, tota la festa en pàgina 66. És la espanyola una feituna como ninguna, está rellena de rica anchoa. Como ninguna. Molt bé, així en les cadires del Centre Comercial de Zamora, no? Contem un poquet com ha sigut aquesta iniciativa. Pues nosaltres vam fer lo de la iniciativa que era tirar lo del tiquet, ens va tocar i ara estem així, pues mirant l'entrada, han vingut de bon matí, s'han assentat, ens han donat d'esmorzar, de beure, perfecte, i ara diuen després que ens donaran un pla de paella i en la Glorieta un servici de catering i després a veure l'entrada d'esmorzar per l'esprà. Thank you.
Bueno, está pasando la entrada, pero no sales ya a entrada de moros. También hay que guardar un poquito de fuerzas, ¿no? Y recuperarse aquí en la Plaza de Dios, ¿no? Sí, nada como una mentirita alcoyana. Muy bien, perfecto. Y ahora volvéis a una para... Ahora un tentempié y a ver la entrada de moros y cristianos. Moros. Muy bien, perfecto. Thank you.
que bé que es veu la festa des d'un balcó, no? Es veu fenomenal, però dels millors puestos del cor. Ara ensenyarem les vistes, estem mirant-les. I bueno, a veure, tots els anys així, suposo que també la cavalcada. Fenomenal, jo feia 2 anys que no la veia, enguany m'ha quedat, estic disfrutant un muntó. El capità m'ha agradat moltíssim i l'esquadra d'un mig, per supost. Un moment, com ho veu? Jo? Bé, els cristians, està aguantant-los el temps, però sí, eixirà el sol ara. Thank you.
bueno, està passant l'entrada per el carrer del costat, però també hi ha vida en Sant Francesc, en el carrer. Bueno, que esteu pillant un poc de forces, no? Sí, una miqueta de forces. Una miqueta, una mentireta, que fa pes bé, perquè està bé, no? Això també va bé. Com estàs pillant forces per estar bé, sí, per estar vesprat. Per estar vesprat, sí, tens que pujar, eh? Sí, bueno, però en taxi. Ah, molt ¿Dónde es? Yo de Granada, pero vivo aquí ya, bueno, ya me considero más alcoyana que granadina. Vivo desde los 15 años, de aquí así que cuenta, y todos los años la fiesta. Claro que sí, todos los años así, porque toda la fiesta en Página 66.